Que tranquil que està això avui, no? Quin avorriment. No cridis al mal temps, tu ara, que vull passar les vacances tranquil. Va. Ho sabia. I ara què passa? Oh no, hi ha un objecte volador no identificat ampliant a la pantalla. Hòstia, però què és això, nen? Alerta! És una nau del Capitán Siam Jr. Serà cabron. Iniciant maniobra evasiva. Ens fotrem al darrere i enxufarem pel flanc. Pel flanc, diu. De què rius tu ara? Però què et penses? Que anem a bord d'una nau espacial amb tecnologia d'última generació o què? Que anem a bord d'un contenidor de plàstic a propulsió, gamarús. Bueno, però llavors què fem? A veure, tu que ets tan savi i jo, tan llest i tan de tot. Doncs és evident. Correu, insensats! Diari de bord. Tercer dia des de l'incident. Seguim perduts al mig del desert, intentant reparar la nau. Les condicions són duríssimes. Les provisions s'estan esgotant. No tenim menjar ni aigua. I el pitjor de tot, el pitjor, és que aquí no hi ha internet, hòstia! Dibuixa'm un xai. Ho veieu? La manca de connexió fa que comencem a patir al·lucinacions xungues. Senyor de plàstic, dibuixa'm un xai. Però què xai ni què polles, nen? Deixa'm tranquil, joder. Em dibuixis un xai, hòstia. Però em vols deixar en pau? Merda d'al·lucinació, que no veus que estic ocupat reparant la nau? Me la bufa. Dibuixa'm un xai o et socarrimo tros de plàstic amb potes. Però seràs ninòfob, Un moment. Tu què fas aquí perdut al mig del desert? Ni idea. Jo estava tan tranquil a casa llegint un llibre i m'han plastificat aquí. Com? Ah, clar, deuria apretar el botó de plastificació sense voler durant l'accident. Però aquí de que haver plastificat ara? A veure, nau estavellada al mig del desert. Un nen raro amb pinta de hippie. Esclar, ja ho sé. Llengua dicta, et plastificarem. Però si ja m'has plastificat, imbècil, i porto 3 dies aquí tirada. O sigui que dibuixa'm un xai d'una puta vegada que tinc gana, joder. Bueno, però no t'he posat la música èpica, vale? És que hem estat una mica ocupats estavellant el contenidor al mig del desert i traient-nos la sorra de les orelles durant 3 dies, vale? Hòstia, és que sou impacients, Pillo, fes-me de plàstic. Pillo, posa una cançonet a l'Spotify. Pillo, dibuixa'm un xai. Vinga, home. Desolament. Fora la teva closca. Et faré de plàstic, quedaràs fantàstic. Estic fins les punxes de la mateixa merda de cançó. A veure si la canvies d'una vegada, que ja cansa. Però què dius? Si és un tamasso èpic! Què passa, que a tu també t'hem plastificat sense voler o què? Però tu qui ets? Presenta't com Déu mana, joder. Aquest espectacle necessita més punxes. Hòstia, un punky. Mola, nen. Estàs a punt per cantar un himne èpic? No, Jo tampoc, però és igual. Perquè som boníssims.
Thank you.